són molt amables, són molt... riuen molt, donen carinyo, està superbé i ens ho hem passat superbé. El contacte tampoc, o sigui, no els molesta el contacte i molts cops et responen pel que fa al tema afecció. M'he portat una lliçó positiva. Si em deixessin, portaria tot el poble i faríem cues perquè entressin a veure les instal·lacions, a veure com el funcionament i sobretot a veure els autistes que hi viuen. Podeu aplaudir, o podeu ballar, podeu cantar, o podeu no fer res. Vale? Aquesta cançó es diu Vull estar amb tu.